En el Telegrafíes de Wii. Recordem el que va donar de sí la setena mostra audiovisual de Gandia. Repassem les activitats celebrades amb motiu del Dia del Llibre i la Setmana per la Llengua. Acompanyem a bloguers de renom al Blog Trip organitzat a Gandia. I a l'apartat d'investigació dedicat al turisme parlem amb Lola Teruel de Travel Open Apps. El campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València ha acollit un any més la setena edició de la mostra audiovisual. En este certamen, els alumnes són els protagonistes. Ells són els que s'encarreguen de l'organització i, a més, els que participen. Creo que ha sido un nivel increíble de la entrega de trabajos, todo la gala, me ha parecido espectacular. Y bueno, animar a todos los compañeros de aquí de la EPSG que muestren sus trabajos, que no tengan miedo a enseñarlos, a tener una opinión crítica del público y que eso es lo que creo que puede engrandecer poco a poco el futuro profesional de cada uno, ¿no? Que es una muy buena oportunidad, la verdad. La mostra audiovisual es un dels actes més esperats del campus. En total s'han presentat 121 obres, una xifra que augmenta cada any. De les 9 categories, les que han comptat amb més participació han estat les de fotografia, curtmetratge i videoart. Para mí personalmente presentar la mostra ha sido una gran satisfacción porque desde que entré en primer yo que sé veías la mostra y dije ojalá pueda llegar algún día yo ahí y en realidad una vez claves en la organización pues no es tan tú sabes que así siempre se presenten proyectos muy bons y fa molta ilusión estar nominat y guanyar molt més encara. La crítica al panorama audiovisual i educatiu ha sigut el centre de tot el discurs que ha fet riure els assistents amb un to irònic, divertit i desenfadat. Una gala que, sense dubte, deixa amb ganes de tornar l'any que ve. Al campus de Gandia s'ha celebrat la Setmana per la Llengua, que ha estat organitzada per l'Àrea de Promoció i Normalització Lingüística i la Biblioteca del Campus. Per una banda, el dia de Sant Jordi es va dur a terme una lectura pública de poemes de Vicent Andrés Estellés, participant del campus de l'any en què es commemoren els 20 anys de la mort del poeta. A mi va i a mi se'n ve. És la meua ama i és l'ama del corral i del carrer, de la llimera i la parra i la flor del taronger. La mateixa vesprada tenia lloc la representació del cor tot ple de grits, a càrrec de la Ravera Eclèctica, un espectacle que va combinar poesia, música, dansa i teatre basant-se en l'obra d'Estellés. Els veïns que s'han mort, els dos, els intoxicats fa 3 dies, i la mare i la filla que no tenen ganes de menjar i ploren com les rates. Per acabar, el dijous 25 d'abril es va projectar la pel·lícula Cos Mortal, que intenta apropar la vida i obra d'Estellés com a eix central. Hem triat aquesta pel·lícula. Aquesta pel·lícula perquè creguem que és un producte audiovisual interessant. Està ahí a cavall entre documental i ficció. És ficció, però té elements inserits de la realitat, cosa que a Estellés també li hauria agradat. És un homenatge molt digne al poeta, que també utilitza molts dels recursos que utilitzava Estellés en la seva poesia. Un
grup de destacats bloguers al món de la gastronomia i el turisme s'han reunit a Gandia, coordinats per Gandia Pro Tour i Olats Mejía, llicenciada del campus. Un blog trip consisteix en un viatge que fan bloguers i en este cas és un blog trip turístic. Venen a parlar del destí, de Gandia com a destí de turístic i gastronòmic. En principi, guanyem perquè no ens costa diners. Això és Museu Porta, el Patronat de Turisme de València Terra i Mar. És Diputació de València. Entonces, per ahí, molt bé, perquè no ens ha costat res. I a banda, això, és l'impacte que estem tenint avui en Twitter, per exemple, és molt gran. Ha vingut gent de la revista Hola, de Guia Repsol, també està El Aderezo, és tot gent que tenen, entre tots sumen més de 300.000 seguidors en Twitter, per exemple. No nos dejan parar, estamos viendo muchísimas cosas y disfrutando de la gastronomía, turismo y historia de la zona y muy bien. Ha après a cuinar la fideuà de Gandia i després hem dinat fideuà de Gandia. Ara estem a la llotja, d'ací anem al Palau Ducal, a que coneguen un poquet també la història, el centre històric de Gandia. También me quedo con la paella, lo cambio con la fideuà, que me matan, que me matan con la fideuà. Y nada, y la pena ha sido hoy, que el tiempo que ha salido, que no hemos podido ver cómo venían los barcos con el pescado y el marisco. L'Agència Valenciana de Turisme i la Universitat Politècnica de València han firmat un conveni de col·laboració per a impartir el mòdul formatiu Travel Open Apps per als estudis de grau en gestió turística del campus de Gandia. El Travel Open Apps és una plataforma de distribució que connecta als empresaris de petites i mitjanes empreses en grans superfícies, en grans comercialitzacions turístics online. La idea és introduir-lo dins d'una assignatura que es diu Sistemes Global de Distribució, on es tracten altres plataformes de distribució, com és per exemple Amadeus, que és una ferramenta fonamental, ja no només per les agències de viatge, per a la intermediació turística, sinó també per a la part de gestió d'aeroports. No s'està donant en cap altra universitat, concretament Travel Open Apps serà la primera universitat que ha signat conveni i per nosaltres pues, això és una oportunitat molt bona i, bueno, i també per la part de l'aposta per les noves tecnologies també donar Amadeus és una molt bona ferramenta. El turisme com a motor de desenvolupament és fonamental. Desenvolupament local, desenvolupament regional i a altres nivells, per supost. Me llamo Marisol Dextre y estudio comunicación audiovisual. Me gusta Arctic Monkeys porque me gusta su música. Ya, hay una película argentina que se llama El hijo de la novia y que es muy chévere. Y me gusta mucho. Uno de mis libros favoritos es Cuentos completos de Francis Scott Fitzgerald. Me cuesta un poco elegir, pero hay varias ciudades. Arequipa, al sur del Perú, que es muy bonita porque tiene volcanes y todo es blanco. Y La Habana me gustó mucho en Cuba. Es increíble, todos los carros antiguos y la gente está feliz. Sense adonar-nos-en, hem arribat al final del programa d'avui. Esperem que allò telegrafiat hagi sigut del vostre grat. Fins la setmana que ve.